important l'utensili. O sigui, hem de tenir clar que els diferents recipients canvien el gust del vi. En el meu cas, per exemple, quan tu veus amb un got, el got fa que tots els vins siguin neutres. O sigui, tu pots tastar vins molt diferents i els vins són tots iguals. En canvi, quan tastes amb una copa, encara que sigui una mica més estilitzada, veuràs que els vins són diferents. Molt important. Un vi hem pogut fer la prova a tots, crec, amb un got o amb un altre recipient que no sigui una copa de vidre, el desmereix molt, no? En canvi, quan tenim una bona copa adient per aquell vi que tastarem, doncs és molt important. Però la copa et dona la possibilitat de fer un anàlisi sensorial, com diu la paraula mateixa, no? És a dir, de poder descriure tots aquests més paràmetres, canalitzar aquestes aromes que hem parlat abans, poder veure la seva transparència, aquell color que també ens diu moltes coses. La copa és una eina, és un instrument, no? No és una pijada. La copa no ha de ser bonica, ha de servir, no? I, clar, si els elaboradors es maten a fer un gran vi i després ens el bevem en un got de plàstic, no podem percebre la seva qualitat, no? És imprescindible una bona copa, de totes.